hacer pupita. Per prima volta. Ai papi. Eh sí, mami. ¿Qué has dit pupita? Yo no di pupita. ¿Qué has dit pupita, amor? No, caqui. Que sí, cookie, has dit no, pupita. No, caqui. Que sí, amor. Que no, caqui. Que sí. Que no, cookie. Que has dit pupita. Que yo no di pupita. Que sí, pinto. Que no, que has dit pupita, tío. ¿Ves cómo has dit pupita? Yo di pupita. Sí, has dit pupita. La catedral ya poder comenzar. Espérame, Manuel, y perfías que esté. Espera, ¿qué le pasa a eso? ¡Mi santo, la lleva ahora! La chorra perfía acabada, sí que el santo es mi día. Y el meu cos de mana marcha y monta chulo. Como parella y cumplir, dormiden si están al llit. Trencaré los fulls del somier con bon marit. Ells no els veig. Els donarem tot. Com els senyoren, tan xicotets. Parlem de tu. Som Maricel. Eres preciosa. Que atrevim. La edat és que li anem a fer. Te ha replegat i tres tots i les dotze barris. Sis goriles, 23 tiranos aurios. Res, ho estic acabat. Però és un dia especial, és un lloc. Avui per fi tindrem sexe. El taladori de València. Molt bonico. Molt bonico. I té unes cadires molt còmodes. Per a cadires estava jo. I al mort li fiquen un aire xelat i no faig olor. I ahir es xava a tot el món. Tal, hauràs de ser fiel. No me digues. Dormir-li sense fi, tan plenes d'amor, que passió d'ahir. Sóc el bou sense picar, és meu aigua i el món pot rebentar. Si una vena